recent i la propera. I la propera entrada en vigor aquí uns 10 mesos del nou Real Decret 285/2021. L'objectiu d'aquesta jornada és informar sobre les novetats en la gestió de mercaderies perilloses i les relatives a la comercialització i emmagatzematge de productes fitosanitaris. En el marc de la recent publicació del Real Decret 285/2021, pel que estableix les condicions de l'emmagatzematge, la comercialització, la importació, l'exportació, el control oficial i l'autorització d'assajos amb productes fitosanitaris. En la jornada es repassaran aspectes associats als transports i al maneig de les matèries perilloses i els magatzems, i de la manera especial es farà èmfasi en els canvis normatius pel que fa a la comercialització i a les condicions d'emmagatzematge de fitosanitaris, tant a les explotacions agràries com a les empreses de distribució, i també els relatius a les declaracions del nou registre electrònic de transaccions i operacions de productes fitosanitaris, RETO. Seguidament, i per donar començament a la primera ponència del dia, passarem la paraula al Xavier Ferrero, conseller de Seguretat, que us parlarà de les novetats de la gestió en el transport de mercaderies perilloses. Quan cal tenir, conseller de Seguretat, novetats ADR en la gestió del transport de mercaderies perilloses 2021. El senyor Xavier Ferrero, conseller de Seguretat i col·laborador de la Federació, exposarà aquesta ponència. Quan vulgui, Xavier. Molt bon dia. Ens veiem? Sí. Li dono a compartir pantalla. Vale, es veu bé? Sí, sí, perfecte. Vale, doncs molt bon dia a tots. Benvinguts a tots i totes. Un plaer estar aquí un any més comentant-vos, bueno, per una banda, canvis, com he comentat a Josep Lluís, i sobretot per fer un repàs de què passa amb el tema del transport al món agrari i el món, concretament, el món fitosanitari. Bueno, hem titulat, com hem dit, fer un repàs de quan cal tenir el conseller de Seguretat, que és una figura, com sabeu, legal, que aplica tot el que tinga a veure amb operacions vinculades al transport de mercaderies perilloses. Ara ho comentarem més àmpliament. I després, repassar una mica de responsabilitats i sobretot què es trobem a les cooperatives, com estem fent l'aplicació d'aquesta normativa, d'aquest reglament. Precisament aquest any tenim ADR nou. L'ADR, ara comentarem, és la normativa que regula transport per carretera de productors perillosos. Concretament es parla de mercaderies perquè es fan circular. I aquest ADR veurem que cada dos anys va actualitzant-se. Llavors, en anys impars com aquest, sempre tenim una revisió. Jo, de totes maneres, us he fet un resum molt resumit, una síntesi molt, molt breu, pensant en el que tenim que aplicar al sector nostre. No? No és un resum de tot l'ADR, ni molt menys. Comencem una mica en la ponència. L'ADR sempre el que busca és evitar o garantir la seguretat mentre circulen productes perillosos. Fonamentalment són productes químics que tenen perillositat per a l'ésser humà, pel medi ambient. I en aquest cas aquí teniu, no?, una diapositiva d'un accident important, una cisterna, evidentment. Però tot el que tinga que veure amb mercaderia perillosa sempre s'intenta que tinga les més garanties possibles, i per això ens fan també responsables a aquells que comprem producte que ens arriba concretament per carretera, com estem comentant, de l'ADR, o fent venda, que comentarem totes dues coses ara de seguida. ADR en si són unes sigles que fan servir també per abreviar, no?, el que és la normativa de transport, i parla del transport internacional de mercaderia perillosa per carretera. En principis d'àmbit europeu, s'ha afegit precisament aquest any algun país africà, i bueno, deixa de ser, diguem,
a la normativa europea, perquè ja surt de més enllà d'Europa, però diguem que amb el món de carretera, una mica per continents, per països, si són grans, com el cas dels Estats Units, tenen també la seva, no la seva normativa, sinó diguem les seves diferències en respecte a una normativa que és global i que surt d'Europa via Nacions Unides. Com us deia, l'ADR va actualitzant-se. Bueno, aquest any passat hem estat en pandèmia i fins i tot s'han fet reunions, com estem fent ara, no? De fet, la ponència via online, i s'han anat comentant coses. Totes les coses que, diguem d'alguna manera, s'aproven per part dels països que s'han afegit a la normativa ADR, acaben sortint a l'ADR de la nova publicació. Aquest any, com veieu aquí, acaba, ja no és aplicable l'ADR 2019 a partir de pràcticament més, no? O menys, perquè estem ja en juny, i a l'1 de juliol ja no és aplicable l'ADR que tenim fins ara, que era el 2019. Aplica ja obligatoriament l'ADR 2021 i tot l'any 2022 tindrem l'aplicatiu del mateix ADR. I així, doncs, la propera actualització, que és 2023. Una mica com a recordatori, o bueno, si hi ha algú que encara no ho sap, intentant aclarir que els conceptes que fan servir a nivell de transport és mercaderia perillosa, és tot allò que té algun tipus de perillositat i està classificat com a tal a la normativa. Ara veurem alguns exemples al món nostre, no? Al món agrari. I aquí tenim, diguem, que distingir d'una banda què és transport de mercaderia perillosa envasada en bultos, que és el que habitualment tenim a cooperatives, però també tenim, si no totes, algunes, no? Que tenim el que diem la benzinera, que és rebre ja producte combustible, el gasoil concretament, es fa servir com a combustible, també pues, el funcionament de les màquines de vehicles agrícoles. I aquí, bàsicament, dic que quan tenim que parlar de bultos, tenim una opció, com diu a la dreta, que és no aplicaria l'ADR sempre que veiem algun tipus de simbologia del tipus que surt d'aquí, no? De puntes negres, és com un rombo, és un quadrat però en forma de rombo, amb puntes negres reforçades a dalt i baix, no? Després, quan ja el que veiem a l'hora de comprar producte o a l'hora de veure vehicles està etiquetat amb una etiqueta de dibuixos, de colors, com és l'etiqueta nou que veieu aquí, que és una etiqueta que veiem molt a les cooperatives, llavors, ahir, en principi, ja estem parlant d'aplicar coses que diu l'ADR. Totes aquestes dues situacions sempre parlarem de bultos. És a dir, mai estem parlant d'un transport en cisterna com ens passa quan ens arriba el gasoil. Quan estem parlant, llavors, de producte en bultos, el que hem de tenir en compte és el tamany de l'envàs, que és el cas de que podríem aplicar l'identificatiu aquest de puntes negres. Ahir l'important, com diu aquí, és que l'envàs no passi de 5 litros, perquè si passa 5 litros ja no pot portar o estaria incorrectament etiquetat la mercaderia. Si parlem ja d'envasos més grossos, de més allà de 5 litros, sempre parlant de diguem, productes poc perillosos, perquè si no llavors aquesta quantitat va baixant, quan ja tenim un envàs de més de 5 litros, ahir el que hem de controlar és, que és el que estem fent a cooperatives, no? És no passar-nos de 1.000 litros, 1.000 quilos que estem controlant, dic, de cara a sortida, com ara veurem després a les possibilitats. Llavors, aquesta xifra de 1.000, que poden ser 1.000 litros, 1.000 quilos, també es redueix si el producte és més perillós o té una perillositat mitjana, que es diu, no? O alta perillositat. Com he dit, a partir d'allà, si no podem o no treballem amb envasos petits o en quantitats limitades per transport en bultos, insisteixo, llavors ahir, si ens passem d'aquestes xifres, ja aplica el Consell de Seguretat, no? Que era una de les preguntes que estàvem plantejant al principi de Bonapi. O sigui, el moment que no puc agafar cap exempció, que això també hem de dir que les exempcions són de caràcter voluntari i s'han de declarar al transport, menys l'exempció primera que hem dit, que no aplica l'ADR, en principi sempre parlarem de transport ADR i de Consell de Seguretat. Això que hem dit aquí, que és tot l'ADR, que és preceptiu en qualsevol cas a cisternes, sempre que no estiguen netes,
I preceptiu el cas de bultos, com he dit, a partir de que passem de les quantitats aquelles, al millor dels casos, 1.000 litres, 1.000 quilos. Anem a mirar-ho una mica amb fotografies, que pues, anireu veient per aquí. Són coses normals que podem veure a cooperatives, no? Rebre caixes amb aquest tipus de distintiu. Aquí veiem el rombo que hi ha de les puntes negres que comentàvem. I això és representatiu de que tenim envasos petits aquí dintre, un milió de litro. Normalment està també registrat a la caixa el tipus d'envas, o podrien ser paquet tamany de caixa, entenc que són de litro o de mig litro, i després si parlem de 5 litros també poden venir en caixa. Però l'important és la simbologia que trobem a l'envas. Aquí tenim el palet sencer, no?, que ve amb les etiquetes, i com que cada bulto és petit, en principi per molta quantitat que ens porti amb aquest tipus d'envas i aquest tipus distintiu, no estem parlant d'ADR, no? No ens aplicaria l'ADR, i aquí l'important, insisteixo, és que com a màxim 5 litres serà el millor dels casos els que es trobarem aquest tipus d'identificatiu. Podem trobar-nos també en caixes com aquesta, no?, que es marca 4 envasos de 5 litres, que venen, si fixeu, no amb puntes negres, sinó amb dibuix i amb número, no?, que seria l'etiqueta de corrosiu. Llavors, en aquest cas, podríem fer servir, el proveïdor podria fer servir l'exempció que hem dit, o aquesta d'aquí, que és més típica també cooperativa, no?, la classe 9, però en la caixa ens posa l'etiqueta de perill. I, per tant, d'entrada, en principi, el proveïdor no està pensant en fer algun tipus d'exempció, no? Això després té la seva correspondència en que quan aquell material surt de la cooperativa, si surt d'aquesta caixa com està aquí, si volem fer servir l'exempció aquella de puntes negres, hauríem de posar l'etiqueta damunt d'aquesta, no? Si mantenim l'etiqueta, que és el que normalment fem, llavors ha de portar una carta de port, que és el que estem fent, de fet, a les cooperatives, no?, que després ho recordarem. Aquesta imatge d'aquí, també si la veieu, no?, ja estem parlant de vasos més grans, ja no estem parlant de 5 litres, i si us fixeu, aquell envàs, ja cada envàs porta la seva identificació amb l'etiqueta de perill. En aquest cas apareix una segona etiqueta, que és correctament dit una marca, és la marca de contaminant, que aplica a tots els productes que són de fet contaminants. Ens passarà també, de fet, al gasoil. O aquesta altra, on podem tenir una sèrie d'envasos que, si no passen de 1.000 litres, podríem estar amb la situació que hem dit d'exempció parcial, que no passem de 1.000. O, si anem al sòlid, aquests envasos, que són sacs, com veurem, fins i tot podríem tenir el que diem la bota, o el remolc aquell que fem servir a les cooperatives, per gasoil, i el gasoil, concretament, fins a 1.000 litres, també pot estar transportat amb exempció parcial. Aplicaria part de l'ADR, com hem dit. Això es considera un bulto, no és una cisterna, és un bulto, i com que fins als que conec jo no passen de 1.000 litres, o fins i tot si passés, si no omplim més allà de 1.000 litres, estaríem amb aquella exempció parcial que dic. Per tant, no caldria aplicar tot l'ADR, que una de les coses importants és que no cal fer un transport amb panells taronja i un carnet ADR del conductor i tal, que tot això ens complicaria la vida al soci, no? Bé, aquí reforçar el tema de que anem amb cura en que no passem de 1.000 litres en cas del gasoil o 1.000 quilos si parlem de qualsevol adob o algun material fitosanitari sòlid. Més exemples. Quan ja passem a un palet sencer, no?, com veiem aquí, un palet sencer de producte etiquetat com a perillós, que siga líquid, siga sòlid, o si passem a envasos ja més grans, com aquests de sofre, ahir, en principi, ja el normal és que apliqui tot l'ADR i, per tant, això ens obligaria a donar d'alta el Consell de Seguretat. O aquest IBC, un GRG, que fa servir també en el tema de plantes de fabricació de pinços o algun producte de tractament d'aigües, que també seria una envasa més gran. El camió, a l'hora de rebre el camió amb la mercaderia, si ve identificat amb panell taronja, és representatiu que això és un transport afectat per normativa ADR, davant i darrere del vehicle, i llavors ahir estarem parlant ja de situacions
La normativa ens demana tenir el conseller de seguretat. El conseller de seguretat, al final, és la persona, el tècnic, que ajuda a l'empresa a complir amb la normativa ADR. Una mica com a recordatori de que si parlem de bultos, aquí posant-lo de 333 litres perquè bueno, encara ens queden productes del món plaguicida, el transport, que es consideren tòxics, porten calavera, com ara veurem, i aquests normalment, aquella xifra que hem dit de 1.000 litros, ja baixa a 333 litres. Això hem d'anar amb cura, i això tenim posat també a les fitxes que fem servir com a document complementari per fer carta de porta amb l'Alvarà. Després ja, si parlem de cisternes, evidentment, ho he dit fa un moment, qualsevol producte que tinga la cisterna, per poc que siga, això sempre és un transport condicionat per tot el que demana ADR. Fins i tot la cuba buida, si no l'hem netejada per dins, també és un transport ADR. Quan fa la tornada, el viatge de tornada. Bé, com teníem plantejat això? En principi continua igual, no hi ha hagut canvis allà, perquè estàvem comentant, la normativa ho posa des de fa temps, i les xifres aquestes de 333, 1.000, 5, no les han canviat. Els ADRs que han anat renovant-se no les han canviat. Llavors aquí tenim una mica les preguntes que s'haurien de fer a l'hora d'analitzar si ens aplica o no per una banda ADR i si ens aplica o no o tindríem una obligació de tenir consell de seguretat. Sempre segur seria si tenim quantitats superiors a 1.000, com aquí en el cas que hem posat del nitrat amònic o potàssic, sempre tinc etiqueta groga, o sempre quan rebem, com hem dit, cisterna. I totes aquestes opcions que veu allà marcades en blau seria que ens aplica l'ADR igualment, encara que no ens calgui, a lo millor, donar d'alta consell de seguretat. I ahir sempre recomanem que es faci, com a mínim, a lo millor, una revisió de com està tot, una comprovació de que, efectivament, no cal donar d'alta consell de seguretat, però tenir sempre preparada una fulla que seria la carta de port, no? Que és la declaració de transport que hem de fer. Ara comentarem això. Bé, des del punt de vista de transport, diguem que la gent que participa al transport, com a mínim, són aquestes que veieu en groc, color groc, que és l'expedidor, el transportista i el receptor, el destinatari. És a dir, qui demana que es faci el transport i normalment contracta el transport o posa el transport, qui farà al final aquell moviment de càrrega o de mercaderia i qui ha de rebre aquella mercaderia. Si es posem en la banda de compres, com he posat ahir el titular, a les cooperatives el que tenim és recepció. Descàrrega, recepció, i per tant l'obligació de fer l'expedició és del proveïdor nostre, del qui ens envia, en aquest cas el fitosanitari, és responsabilitat seva què diu a l'envàs, aquelles etiquetes que estan mirant a les fotos, la càrrega se suposa que l'haurà fet el fabricant o el distribuïdor del producte fitosanitari, el transport també l'haurà contractat ell, no el contractem normalment des de la cooperativa, i és quan arriba ja la cooperativa, quan tenim una situació de recepció de producte, de mercaderia perillosa, on tenim un checklist que després recordarem i, diguem, fem la firma de que hem rebut aquella mercaderia a la documentació que ens porta el transportista, no? Com a mínim l'Alvarà o el document que ens doni fe que això s'ha arribat al lloc. Si anem a l'altra banda, al moment en què surt la mercaderia de la cooperativa, en principi ahir estem parlant de el que diem vendes, no? Vendes al soci normalment. I aquí, en principi, tal com hem aplicat la normativa aquests darrers anys, entenem que l'expedició, com a responsable de posar els mitjans de transport o decidir qui fa el transport, bàsicament seria el soci. Podem entrar amb l'envasat com a cooperativa si preparem algun, diguem, algun palet o preparem alguna capsa i hem d'etiquetar-ho, el fet de paletitzar. Si entreguem envasos sueltos, en principi no estem tampoc envasant perquè estem fent servir normalment l'envas que ja tenim a cooperativa, no? En el moment de carregar, entenem que podem ajudar en un moment donat, no? Agafar el palet i enxar-ho i donar-li al soci, però en principi seria el soci el que faria aquesta tasca, quan normalment ell ja ha comprat de l'envàs i se l'emporta, el transport el fa el soci o el demana el soci que li faci algú. Per tant, el transportista seria també el soci i és el que diem també a la fitxa de carta de port.
I després tenim la descàrrega i la recepció, que això és quan arriba ja, diguem, al punt de, diguem, d'ús del soci. Això és un gran. Que és un gran, això. Espera, que s'ha saltat al darrere, això. Anem a... Com ho he fet? A dalt, viu. S'ha saltat. Viu. Disculpeu que ha saltat al darrere en lloc del davant. Va, això és el que estàvem comentant ara. I bueno, ara veurem una mica que, de quins productes no, estem parlant. Estem parlant, es queden encara alguns flexibles, això ha anat evolucionant i bueno, sortosament també ens millora també a l'hora de manipular el producte que siga menys perillós per nosaltres no, a l'hora d'aplicar-lo al camp. Llavors, els plaguicides, en principi, continuen mantenint el risc de toxicitat. Apareix una calavera en el mode de transport. I bueno, aquí tenim un exemple del Cuprocol o del Covicampo 50, líquid o sòlid. Productes que també rebem a cooperatives o que estem comprant són productes que també tenen algun tipus d'aplicació. Però en aquest cas, l'important és que són tots ells líquids i porten algun diluent que en aquest cas és derivat d'hidrocarburs. Llavors es consideren o es classifiquen com a inflamables. Tenim el cas de la deltametrina, bueno, concretament aquesta que es diu delta, i aquí en principi no tenim sòlids perquè sempre estem parlant de líquids, no? Líquids inflamables. Bueno, aquí les tables està passant-les, teniu a la dreta del tot alguns exemples de productes que podeu estar rebent a cooperativa, no? L'Audace, el Boreal, el Delta mateix, que hem dit, l'Hereu. I després la categoria reina o la classe reina que tenim a cooperatives, que seria la classe 9. Són productes que, bueno, dintre de la classe 9 hi ha moltes coses, però al món nostre, el món cooperatiu, el món agrari, tenim sobretot aquells que diuen que són contaminants de l'aigua, que porten el peixet, i els contaminants de l'aigua, bueno, bàsicament és per la concentració que porta el producte, perquè com sabeu, després quan s'aplica, normalment s'ha de diluir, perquè evidentment si això ho apliquem al terra tal i qual el comprem, en principi tal com diu l'etiqueta, això és un contaminant del medi ambient, per tant estaríem contaminant el terra, no? Bé, aquí tenim exemple, com sempre, el líquid del Campo Green, el glifosato o crec que era el Mancidex, o no sé què estan per ahí, que és el sòlid, no? I més exemples de productes concrets, no? Aquests que teniu aquí, que he agafat aquest tros de taula perquè aquí en surten també líquids i sòlids, no? Líquid com el Trinic aquest que diu aquí al principi, el Vision Plus, o sòlids com el que he vist allà, el Cobre d'Or Dolç, o el propi Caldo Bordelès, no? Bé, a l'hora de, diguem, posar-nos en marxa amb el compliment de ADR, l'important seria activar el canal via la federació amb un document que teniu també a la documentació al final, és el document de registre de les coses que heu detectat a cooperativa o simplement que esteu demanant informació. El que estava comentant fa un moment seria important perquè, diguem, que mercaderia perillosa normalment tindrem, si no és que no tenim cap producte químic a la cooperativa. Altra qüestió és en quin tamany d'envàs, com hem dit, o quines quantitats estem rebent o estem enviant, que en principi a l'enviament o a la venda sempre hem dit que estarem limitats. En principi, l'ideal és fer una anàlisi del que tenim allà, comprovar que efectivament no aplica conseller o si aplica, depenent de les coses que ens trobem allà, i a partir d'allà deixar muntada una documentació que seria fonamentalment la declaració de transport, que és la carta de port. Té aquesta pinta, la que estem fent ara, després la veurem més en detall. Si saben segur que cal Consell de Seguretat, el tema de cisternes que hem comentat, o càrregues importants, per exemple, més d'un pallet, no? De producte identificat perillós, que estan passant-nos ja de 1.000 quilos, o de vegades hi ha pallets que ja només un pallet passa de 1.000, i ahir s'hauria d'activar tot el procés d'assessorament de Consell de Seguretat i fer sempre una visita prèvia, ara ho veureu. Bàsicament el que intentem des de la cooperativa i el que estem fent és el que hem dit, ajudar a complir amb la normativa, fer totes les gestions de cara a l'administració, que es fa un informe tots els anys, l'informe anual, i després es fa un informe per part del Consell de Seguretat del que s'ha vist allà, a la instal·lació,
els envasos, la documentació i revisar una mica de cara, no, a relació amb la gent proveïdora o en aquest cas amb el soci, com està fent-se tot. També tenim oberta el núvol que diu aquí, no, el, online o via internet, amb un enllaç via web, una carpeta on teniu ahí tota la informació que es genera del servei de Consell de Seguretat. En la pràctica, bueno, tindrem diverses coses aquí, això ho passo perquè seria coses que hem comentat, no? Seria el diagnosi, fer què n'hi ha exactament, i si aplica Consell de Seguretat ja es fa a la visita prèvia, a la visita de seguiment que es fa anual, i després, si hi hagués algun incident, algun accident, que toquem fusta i normalment no, no hem tingut que fer cap comunicació, llavors hi ha un document també que és un format de declaració d'accidents o d'incidents. Comunicats com el que rebreu ja crec que la setmana que ve, per exemple, quan tenim ara, no?, com canvis de l'ADR del 2021, us diem allà quines coses heu de tenir en compte. Aquí, com a síntesi, a resum, tenim les altes i baixes de Consell de Seguretat, que ja es poden fer, en el cas de Generalitat de Catalunya, amb un format específic, tenen una tramitació específica per fer-ho, però això normalment no ho feu vosaltres, ho fa Consell de Seguretat directament i vos dona còpia en què el Consell de Seguretat, quan ho fa en nom vostre, no? En nom de la cooperativa. Després tenim l'informe anual que hem comentat, que això ja va fent-se de tots els anys, des que va començar el tema d'aquest Consell de Seguretat. El que passa és que des de fa 2 anys, pràcticament, l'any passat ha passat també 2020, encara que no, crec que no se n'ha venut amb la pandèmia, els tràmits no, només es poden fer en línia si no està justificat que per algun motiu no es pot presentar l'informe anual, però s'ha de fer via aplicatiu del Ministeri de Fomento. Ara ja no és el de Fomento, ara ja té un nom més llarg, no? El MITMA és l'abreviat. Després tenim una novetat que ja van avisar a l'ADR 2019, que bueno, el 2021 està allà i que es posarà en marxa, com posa aquí, el 2023. En principi no ens afecta o no ens posa canvis a cooperatives, més enllà de el millor central de compres. Puestos on es dedica a moure fitosanitari, però no es fa ni càrrega, ni transport, ni descàrrega. Això és el que demana la normativa per tenir l'obligació de Consell de Seguretat, però a partir de 2023 ja no només el que carrega, transport o descàrrega, sinó també el que demana que es faci alguna d'aquestes activitats. Normalment l'expedidor, que és el que demana que es faci el transport, tinga la mercaderia davant o no la tinga, la manipula o no la manipula, ha d'aplicar la normativa, òbviament, i tindrà que tenir el Consell de Seguretat també. Això, insisteixo, a partir del proper ADR. Demanar compliment normatiu a proveïdors d'ADR, això és una cosa que està posant-se cada cop més en sèrio. A lo millor en algun moment podeu rebre d'algun proveïdor que vos demana que identifiqueu o que digueu que teniu Consell de Seguretat a la cooperativa o que teniu compliment del decret que tenim a Espanya, no, el 2014, que és complementari a l'ADR, no? Això tenim una fulla que hem preparat i anirem revisant-ho també a les cooperatives per veure a qui es pot demanar aquest tipus d'informació. No? Normalment, quan tenim un proveïdor important que hauria de tenir Consell de Seguretat i complir al mateix temps amb la normativa. Després tenim de l'ADR en si, del que diu l'ADR 2021, hi ha diversos canvis, evidentment. Números diagnòstics nous, canvis en productes concrets, però com vos deia al principi de la presentació, concretament que ens afecti a l'activitat nostra és això que us estic posant aquí. Tant el número d'ANU 3077, que és el contaminant aquell del classe 9, sòlid, com el líquid, que és el 3082, això és la numeració que dona, en aquest cas, Nacions Unides per a aquest tipus de mercaderies, han de dir que és substància en lloc de matèria, com es deia antigament. Això ja es va canviar ja fa uns anys, però ens hem trobat amb alguna carta de porte que encara deia matèria, no?, en lloc de substància. Ha de dir substància, és un concepte sense un sinònim, si no m'apureu, però hem de respectar el nom que dona oficialment a l'ADR, no? I també antigament parlava que això podia ser, no?, potencialment perillós pel medi ambient. Ara es diu directament que això s'hi porta el peixet,
no és potencialment, això és directament perillós pel medi ambient. Llavors, aquests dos canvis han de tenir cura. A la fulla aquesta que tenim a cooperatives, això ja ho tenim posat al dia. I després, el tema dels túnels, les mercaderies perilloses tenen que passar de vegades per túnels, i els túnels tenen cinc categories, estan classificats en cinc categories. Al cas d'Espanya no tenim pràcticament que preocupar-nos d'això, perquè va dir el Ministeri que això era tot o nada. Si hi ha alguna restricció de pas al túnel, te posen ja directament la placa de que no pot entrar cap mercaderia perillosa, i per tant dona igual la lletra. Però a la carta de port, com és un tema normatiu d'ADR que ve de tots els països europeus, s'ha de dir quina lletra és la del túnel, no? La restricció. En el cas dels contaminants aquests, no hi ha restricció de pas per túnel, i llavors el que ens marca l'ADR és que marquem un guió, no? Com a dir, bueno, he mirat allà, no he vist cap lletra, i t'ho poso així com un guió. Aquest guió, entre parèntesis, que és la descripció que es posa del túnel, s'ha de posar a la carta de port. Eh? No es pot posar, bueno, com que no n'hi ha túnel, no poso res. S'ha de posar això. Això ja ho tenim també, a la fitxa aquesta que diem del soci, que és complementària a l'Albarà. De totes maneres, haurem d'anar revisant per si alguna s'ha colat encara i s'ha quedat. La lletra que abans sortia, que era una lletra E, mayúscula, i això va canviar ja fa com a mínim 2 anys. Dintre d'una pàgina web que té la Nacions Unides a Europa, que es diu unece.org, ahí tenim no només publicades el que es diu document d'instruccions escrites, que això aplica al transportista, que cada país, diguem, ha posat el seu model amb la seva llengua oficial, sinó també van a publicar, estaran publicant quina informació. La informació és comú a tots els països, però diguem que els colors, el dibuix, on va la foto, si va foto, del conductor, això vindrà publicat també allà a la pàgina web. Això és important a l'hora de que tenim, potser, el món cooperatiu, crec que no tant, no? Però podem tenir algun transportista, algun conductor que siga estranger, i llavors no té el carnet que acostumem a saber, que és el carnet d'ADR del conductor, no? Que és un document que ha de portar damunt, i hem de mirar si el té o no el té. A veure si podem avançar. Bé, aquesta és la fulla que diem de registre que podeu presentar, o simplement fer una trucada, eh? Fer una trucada si és més fàcil, i preguntar els dubtes que tingueu amb el tema aquest, que estem comentant. Aquí veieu també ja més gran el que estava comentant, la fitxa aquesta que diem complementària a l'Albarà, que això el que pretén és donar aquella informació que no ens surt a l'Albarà quan fem la venda del producte fitosanitari, que és perillós i que és mercaderia perillosa. I llavors el que hi posem és a la referència comercial o el nom de venda del producte, sempre a partir de 5 litres de tamany d'envàs. Aquí els de litro, per exemple, no estaran, això que hem dit que podrien estar amb exempció. I tenim ja la denominació oficial, l'ADR, com diu aquí, líquid inflamable, o això de que hem dit, no, substància líquida peligrosa, no diu potencialment peligrosa, i això del túnel que hem comentat, que si veieu aquí a la dreta, ja ve el guió posat, que és el que ens demana a l'ADR 2021 que ha de sortir a la... que això ja ho teníem posat, en alguns casos. Tenim el nom tècnic, sobretot quan tenim producte amb nom genèric, i tenim les etiquetes que ha de portar aquell producte. També hem marcat amb un asterisc, com veieu aquí, si el producte és d'una categoria de transport més perillosa, en el cas dels tòxics, que he comentat al principi també, perquè ahir, diguem, ja no són 1.000 litros, que dèiem allà, sinó 333 litros, és el que diem aquí sota la nota aquesta, que diu que són de categoria de transport 2. Això ho completarem també amb la quantitat aquesta que vos estic dient dels 333 litros. Això hauria de dir-ho també en algun lloc. Bé, aquí s'ha remarcat precisament el que estem dient dels canvis o l'obligació de posar el nom correcte i el guió aquell del túnel. Bé, una altra carta de port que fem és quan tenim la bota aquella que hem comentat, el remolc que ha sortit la foto del gasoil, que aquell envàs, perquè és un envàs, hem dit, no una cisterna, ha de portar una declaració que és la carta de port. Aquesta carta de port tindria aquesta pinta que veieu aquí i està pensada tant per el viatge de sortida com el viatge de tornada, que és la devolució que diu al final, per sota del document.
Aquí, en principi, bueno, aquí surt aquí una hoja ruta per si això fes diversos viatges, que no és l'habitual, però en principi el que marquem és que quina capacitat màxima té el remolc aquell, perquè en ningú cas el soci podrà portar, evidentment, més quantitat d'aquella, no? Llavors, si la capacitat màxima, com diu aquí, són 486, mai portarà més de 486 i, per tant, sempre estarem per sota de 1.000. Sempre estarem amb una situació d'exempció que no ens obliga a tenir un carnet ADR per fer no, el transport, per conduir el vehicle o posar plaques taronja a la pròpia bota o remolc. El control que fem o que hauríem de fer de la recepció de mercaderia és si és cisterna, aquest que veieu aquí a l'esquerra, i si és dreta, perdó, si és bultos, que veieu aquí, ha marxat. Aquí. Vos deia el de la dreta, que és de bultos, que aquest és d'aplicació, diguem, més restringida, perquè hauríem de fer, com he dit al principi, ja aniria lligat a aquelles comandes, no?, de més de 1.000 quilos o més de 1.000 litros de producte marcat com a perillós. També fent l'informe, a part de l'informe anual que es queda presentat a l'administració, fem un informe intern que anem actualitzant-lo cada any, però que la documentació que porta, la informació que porta, és afegir també la llista concreta de productes que hem tingut en compte amb la declaració, que aquesta no pot sortir a l'informe oficial, no? El que queda registrat a l'administració. I l'informe de Consell de Seguretat, que també fem un anual, que aquest ja porta més informació, diguem, de bueno, com està la instal·lació, l'etiquetat, la documentació, això que estan comentant, que és la tasca del Consell de Seguretat. Per acabar, algunes fotos que vos poso aquí de coses que hauríem de tenir a cooperatives, que en molts casos ja les tenim, per exemple, el rentaulls, no? Que és un element bàsic. No és que faci molta manipulació com en dir producte, perquè normalment és l'envàs que arriba, l'envàs que surt, però bueno, en el moment de fer aquella manipulació d'envasos al gatzem, a dintre, fora, no estem lliures de tenir qualsevol, en aquest cas, algun envàs que pugui estar mal tancat i tal, que arribi a l'ull ja és encara més improbable, però tenir sempre a mà algun element que ens pugui ajudar si tenim aquesta circumstància, perquè normalment no fem servir tampoc les ulleres. Més coses, bueno, veu aquí els guants, on tenim l'equipament, hauríem de tenir l'equipament de protecció de només d'ull, sinó també de mans i de peus. I en el cas dels vessaments, com que tenim producte, com hem dit, contaminant de l'aigua, seria important que es quedi retingut, no? Es quedi... aquesta és una possible solució. Que bé. Aquesta és una possible solució. Aquesta és una altra, fer una mena de badet, no? Perquè no pugui sortir el producte fàcilment del recinte, o el que és les safates aquestes dels cubetos, que es diuen, no? Per retenció de líquids si tenim qualsevol sortida de producte de l'envàs, eh? Insisteixo, perquè estigui mal tancat o agafat temperatura, bufat l'envàs, el que sigui. O ja el més interessant que seria tenir un punt de recollida, no? Recollida de vessaments. Això no té que veure amb els vessaments, té que veure més amb, no, l'ambient que podem tenir al magatzem, sobretot si és molt tancat, tenir sempre punts de ventilació i, si no, extracció forçada. Extracció forçada hem de comprovar que funciona i hem de, com a mínim, programar-la que estigui engegant-se per anar netejant, diguem, l'ambient, no? En el cas del gasoil, aquests cooperatives estem rebent gasoil, que en aquest cas sí que tenim cisterna, és important garantir que les, no, les tapes on connectem la mànega per descarregar estan tancades sempre, menys el moment que necessitem descarregar. La toma de terra, sobretot en els punts on tenim abastiment de benzina, si és gasoil no caldria, però és important tenir-la, i la pinça que siga també de caràcter que no pugui provocar xispa, que es diu, no? De caràcter àtex, com aquesta que veieu aquí a la foto, que és com una pinça d'aquestes d'estació de servei normal, una benzinera normal.
el carro d'extinció, que hauríem de portar-lo al punt de descàrrega el dia que tenim la descàrrega i tenim la cuba allà, per tenir sempre, encara que tenim dispositius que ens obliguen ara d'extinció automàtica, estan pensats pels sortidors, i quan estem fent la descàrrega de cisterna és important que tinguem elements de protecció, no? O algo de material per basaments, com a mínim algo de sepiolita o pols absorbent, no? Aquest seria un kit de basaments. Coses que vos poden sobtar, us haurien de sobtar, per exemple, aquesta bota o aquest remol, que li faltaria l'etiqueta al peix, aquella etiqueta al contaminant. Això ja està solucionat, en aquest cas, ja li hem posat l'etiqueta. O prestatgeries que no estan, que haurien d'anar canviant, que això es pot provocar alguna caiguda d'envasos. Massa aglomeració de producte, no? Que es pugui fer que li donen un cop algun envàs i pugui caure i pugui trencar. O la presència, per exemple, de material, en aquest cas combustible, com és la fusta, amb un punt on tenim inflamable, ¿vale? Que aquests dipòsits de gasoil, aquestes coses s'han d'evitar. O aquesta d'aquí, que si es fixeu a la dreta del tot, que té la data caducada, no? Llavors, el rentaulls, que normalment ha de ser un suero fisiològic o algun producte que fa una eficàcia a l'ull, no? Si tenim una salpicadura química, llavors aquest no ha d'estar caducat. O la sortida de vapors de dipòsits que contenen de gasoil, que haurien de tenir la més elevada possible o fins i tot fora de la instal·lació, no? Bé, acabem ja amb això. He vist un tema que això bueno, ja no és directament d'ADR, això, però he vist aquesta notícia que m'ha paregut interessant. A mi no sé si podríeu contar alguna cosa des del departament després d'agricultura. Crec que a Espanya diuen que hi ha molt pocs, no hi ha dos o tres així en tota Espanya, no? Els biobets aquests que diuen, que ho diu aquí com una alternativa a quan fas l'aplicació de la pulverització del producte fitosanitari i que ho pots fer directament al camp, no? Amb una cosa que es diu el biobet, que és la cama biològica, que és un preparat que tenen allà on es pot posar el vehicle, el tractor, i pots fer el canvi del rentat sense haver d'anar a un lloc per evitar el tema dels basaments, no? Aquí hi ha un vídeo que explicava una mica això, el tipus de construcció que es fa, és un vídeo molt curtet i amb això acabem. No sé si s'escoltarà bé. Bé, doncs això és el que volia explicar-vos avui. Ja sabeu on teniu la federació i, sobretot ara que estem encara sortint de la pandèmia, doncs no cal anar presencialment, si hi ha via telèfon, correu electrònic, amb el format aquest que hem comentat,
tenir el telèfon també meu per ahir, per si vol qualsevol dubte, i canalitzat sempre via federació. Les preguntes, com ha dit el doctor Lluís, les deixem ara pel final, després de les ponències, i agrair-vos de nou la presència i espero que hagi sigut interessant. Passo ja la paraula. Un segon. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. Ja heu vist que hi ha moltes novetats i moltes condicionants que s'han de tindre molt en compte a l'hora dels emmagatzematges dels fitosanitaris i en els transports de carburants i, per tant, l'exposició del Xavier pues, ens facilita molt aquesta tasca i bueno, ens ensenya de que hem d'estar al dia perquè, si no, ja sabeu que les sancions quan te descuides venen amb molta facilitat. Continuaríem la jornada ara i explicarà el nou Real Decret 285 de 2021 de productes fitosanitaris emmagatzematge i comercialització i ús obligat del registre electrònic de transacció. El senyor Jordi Giné, cap del Servei de Sanitat Vegetal del DARP, ens explicarà totes aquestes novetats. També vull recordar que no ha pogut avui assistir un representant del Ministeri de Madrid, expert en el tema, i que s'han compromès a fer una jornada específica per les cooperatives per explicar tots els detalls del nou registre que entrarà en vigor a finals d'any. Quan vulguis, Jordi, ja pots agarrar la paraula. Bon dia a tothom. Bon dia. Veieu, es veu bé la presentació? Sí, sí, es veu bé, Jordi. Es veu bé la presentació? Sí, Jordi, es veu perfectament, eh? No la veieu? Sí, sí que la veiem, Jordi. Sí, sí. Sí que la veiem, sí, Jordi. Sí, sí, sí que es veu, sí. Es veu bé? Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Vale, doncs parlem d'aquest nou Real Decret. Es va publicar fa pocs dies. Aquest Real Decret parla de les condicions d'emmagatzematge, comercialització i autorització d'assajos en productes fitosanitaris. Realment és un Real Decret innovador i, bàsicament, ja dic, intenta aglutinar amb un sol Real Decret totes mesures que estaven desperdigades amb altres normatives. Sí, aquest Real Decret es va publicar el dia 10 de maig, és a dir, fa pocs dies, i els capítols són unes disposicions generals, i després hi ha un capítol sencer de l'emmagatzematge, tant dels agricultors com dels distribuïdors de fitosanitaris. Hi ha un apartat de comerç exterior, de tot el comerç exterior en tercers països de fitosanitaris. Després hi ha un capítol 4 de la comercialització i el control d'aquesta comercialització. Un apartat 5, que són els assajos en fitosanitaris, les empreses EORC i tot el control d'aquests assajos, que també estava en una normativa molt antiga. I després hi ha un règim sancionador. Això són els capítols principals d'aquest Real Decret. Aquest Real Decret no entra en vigor, no ha entrat en vigor, entrarà en vigor els 6 mesos i concretament doncs, seria el 10 de novembre del 2021. També compta amb 6 annexes aquest Real Decret
I el que sí que és important saber és que modifica el Real Decret 1311-2012 d'ús sostenible dels productes fitosanitaris. Què modifica? Doncs suprimeix l'article 40. És a dir, l'article 40, que parlava de l'agamatzematge dels agricultors, doncs passa a ser un article d'aquest nou Real Decret. És a dir, se suprimeix l'apartat d'emmagatzematge del Real Decret d'ús sostenible dels fitosanitaris. I després també modifica l'article 43. És a dir, modifica l'article 43 del Real Decret perquè inclouen el ROPO totes les empreses que importen o exporten productes fitosanitaris. Vull dir que hi ha una modificació del Real Decret i després deroga normatives ja passades de rosca o que ja no tenim, com és l'ordre dels herbicides hormonals, que és de l'any 73, és a dir, això ja queda apartat. Diversos articles que parlen també sobre agamatzematge i tal, de la RTS, és a dir, el Real Decret aquest, el 3349, de l'any 83, que aquest Real Decret està tot escapçat per tot arreu i ara encara l'escapça més. Queda la normativa aquesta del 83 passa a aquest nou Real Decret. I després també aquesta normativa, aquesta ordre que tenia des de l'any 95, que es va fer molt corrents de pressa, entenc jo, perquè estava molt mal feta, d'utilització d'assajos a fitosanitaris, aquesta ordre ja feia temps que es volia eliminar i canviar-la i s'ha aprofitat aquest Real Decret per incloure les mesures aquí. Doncs el Real Decret bàsicament és això. És a dir, ara intentarem aprofundir una miqueta més amb aquest Real Decret, però bàsicament és això, és agafar l'emmagatzematge, la comercialització i els assajos. Els tres aspectes. Intenta aglutinar aquí el que estava desperdigat a la RTS i el que estava desperdigat a la normativa d'ús sostenible dels fitosanitaris. Bé, en el capítol 1, que són disposicions generals, hi ha l'apartat de definicions. I la part de definicions és important perquè no aporta gaires, però sí que aporta una que es diu què s'entén per a productes fitosanitaris d'ús no professional i, sobretot, què s'entén per venda a distància de fitosanitaris. La venda a distància tots enteníem que era vendre mitjançant la pàgina web. No és ben bé així. És a dir, la venda a distància també parla de correu postal, telèfon o fax. És a dir, la venda sempre ha de ser presencial, amb una altra persona. No pot ser mai a distància i va més enllà de la pàgina web. Després també els assajos de fitosanitaris i la importació i exportació també les defineix. Però d'aquí l'important és com defineix la venda a distància de fitosanitaris, que com sabreu, queda prohibida pels productes d'ús professional. Només quedarà obert per productes d'ús no professional. Bé, això una mica era l'inicial, però després amb l'emmagatzematge. Hi ha un capítol 2, tal com us he dit abans, que només és emmagatzematge. I aquest emmagatzematge, què parla? Parla d'unes condicions generals. I en aquestes condicions generals hi ha un apartat molt important que diu que tant els operadors del sector subministrador com els usuaris professionals, és a dir, els agricultors i les empreses de tractament, no podran emmagatzemar productes fitosanitaris que hagin estat retirats o no estiguin autoritzats d'acord amb la normativa vigent. Això és important perquè això és nou. Vull dir, abans, amb les inspeccions, tu trobaves un producte en una estanteria i si no es venia o no s'utilitzava, al principi no era una infracció, sí que ho serà a partir d'ara. És a dir, tu no podràs tenir emmagatzemats productes fitosanitaris que hagin estat retirats o que no estiguin autoritzats. Pels operadors,
posa que els podran mantenir en els magatzems un any si es destinen a eliminació o dos anys si es destinen a valorització. Això, consultat al Ministeri, només afecta els operadors del sector subministrador. Nosaltres ho vam preguntar-ho perquè, a veure, el Real Decret de Barra no està 100% clar. Hem tingut de fer preguntes al Ministeri al respecte. Però aquí hem de tenir clar que a partir d'entrar en vigor no es podran emmagatzemar productes que hagin estat retirats per la Unió Europea o pel registre de fitosanitaris de l'Estat. Això és un tema molt important. És a dir, igual que és la venda a distància, aquest és un segon punt important de modificació de la normativa. Després hi ha les condicions dels locals d'emmagatzematge. I després parla, hi ha un capítol de les condicions mínimes que han de tenir aquests locals d'emmagatzematge, independentment si ets un distribuïdor, si ets una empresa de tractament o si ets un agricultor. Aquí parla de les condicions mínimes. I després hi ha un altre apartat que et diu les condicions específiques pels distribuïdors, per les empreses de tractament i pels agricultors. Però aquestes són les mínimes. Les mínimes no, vull dir, estan molt ben detallades. No sé si val la pena que l'expliquem, però vull dir, bueno, és el de sempre, no? Que han d'estar construïts amb material no combustible, que no hi hagi humitats, no hi hagi temperatures molt elevades, etc. Han d'estar separats per paret d'obra o similar de qualsevol local habitat, dotats de ventilació natural o forçada, amb sortida a l'exterior i, en cap cas, a patis o galeries de serveis interiors, en cap cas. I no estaran ubicats en llocs pròxims a masses d'aigua o pous d'extracció d'aigua, ni les zones que es prevegui pugui inundar-se en cas d'una crescuda del riu. Vull dir que són les condicions mínimes de sempre, aquestes, però que estan ben regulades en aquest Real Decret. N'hi ha més. Han de disposar de mitjans adequats per recollir vessaments accidentals, disposaran de contenidors per emmagatzemar de manera separada els envasos danyats i els envasos buits. Aquests contenidors seran diferents dels utilitzats per recollir les restes de producte o les restes de qualsevol abocament accidental que pogués córrer. Han de disposar d'un sistema de contenció per a productes líquids que impedeixi la sortida d'aquests a l'exterior i es tindran a la vista els consells de seguretat i procediments d'emergència, així com els telèfons d'emergència. Doncs fins aquí són les condicions mínimes per qualsevol local d'emmagatzematge per a ús de productes per a ús professional. Però després, ja, tal com us he dit, a les pròximes diapositives veureu que hi ha unes condicions específiques d'emmagatzematge per a la distribució i venda de les empreses de tractament i les explotacions agràries, que ara les veurem. Després, també, en el mateix decret, parla de les condicions d'emmagatzematge de productes d'ús no professional i després els requisits dels establiments de fabricació locals d'emmagatzematge i d'aplicació de fitosanitaris. És un capítol molt ampli. Jo intentaré explicar-ho, intentaré ràpidament. És a dir, dius, a més, amb una distribució i venda, a més de les condicions mínimes, a més, els productes mantindran els seus envasos d'origen tancats en posició vertical, bueno, excepte els sacs quan estiguin paletitzats en posició horitzontal, amb el tancament cap amunt, precintats amb l'etiqueta original íntegra, perfectament llegible, quedant en conseqüència, i això ja ho era fins ara, qualsevol venda a granel. I els productes no estaran accessibles al públic, sinó que es guardaran en armaris ventilats amb pany o bé en cambres o part dels locals correctament ventilats, els quals no tinguin accés personal a l'empresa. Això són condicions complementàries a les mínimes dels locals d'emmagatzematge. Les empreses de tractament, és a dir, aquestes empreses que fan tractament cap a altres, en explotacions agràries, en ajuntaments, en càmpings, on sigui. Doncs aquestes empreses de tractament també diu el mateix, que els productes s'han mantingut els seus envasos d'origen tancats, en posició vertical,
etcètera, etcètera. Un cop obert l'envàs, en aquest cas, si no s'utilitza tot el seu contingut, la resta s'ha de mantenir en el mateix envàs, amb el tap tancat i mantenir l'etiqueta íntegra i legible. Els productes es guardaran en armaris ventilats amb pany o bé en quartos o parts dels locals correctament ventilats, a les quals no tinguin accés personal aliat a l'empresa. La seva ubicació garantirà la separació dels productes finalitzats de la resta d'estris del magatzem, especialment del material vegetal i els productes de consum humà o animal. Bueno, i els envasos buits, un cop realitzat el treball de la tripa desvendida, hauran de ser entregats per aquestes empreses d'acord amb la normativa, la SICFITO. I aquí serien les empreses de tractament. I després hi ha les condicions mínimes complementàries de les mínimes de les explotacions agràries. Dic que els productes mantindran en els seus envasos d'origen tancats i en posició vertical, amb el tapant cap amunt, l'etiqueta original íntegra i perfectament llegible. És el mateix que abans, un cop obert l'envàs, si no s'utilitza, la resta s'ha de mantenir el mateix envàs, amb el tap tancat, etc etc. I els productes es guardaran en armaris, cambres o parts degudament identificats de locals, ventilats i proveïts de pany. Això és molt important, proveïts de pany, a fi de mantenir-los fora d'abast del personal aliè a l'explotació, en especial dels menors d'edat. La seva ubicació garantirà la separació dels productes fitosanitaris de la resta d'estris del magatzem, especialment del material vegetal, i els productes de consum humà o animal. I els envasos buits, igual que les empreses de tractament, un cop realitzat la tripa desvendida, doncs podran ser entregats pels agricultors i seran gestionats d'acord amb la normativa. Bé, ja hem vist una mica l'emmagatzematge, però la normativa també parla dels requisits d'aquests locals d'emmagatzematge o de fabricació i d'aplicació. Clar, és la normativa, jo he intentat posar aquí el que diu, però realment és, vull dir, jo penso que les empreses que us dediqueu a això, doncs us ho heu d'estudiar bé. Perquè amb la meva presentació no crec que us aprengueu aquest tema, però bueno, aquí parlo de que les instal·lacions de fabricació doncs han de complir la normativa vigent, lògicament, sobre indústries molestes, insalubres, nocives i perilloses, i sobre protecció d'entorn, i en particular el que disposa el text reforç de la Llei de Prevenció i Control Integrat de la Contaminació, bueno, d'aprovar per aquest Real Decret Legislatiu, etcètera. Així mateix hauran de complir qualsevol altres condicions tècniques, sanitàries i higièniques que estableixin dins de les seves respectives competències els organismes de l'administració pública en els seus diferents àmbits d'actuació. Vull dir que, vaja a dir, les instal·lacions de fabricació, a part de complir la normativa fitosanitària, han de complir la normativa general. I han de disposar dels mitjans adequats de producció, anàlisi i control per determinar la naturalesa i composició de les matèries primeres i dels productes elaborats. Aquests mitjans estaran a disposició de l'administració competent per realitzar les verificacions oportunes. Bueno, doncs, aquí és on es parla de la fabricació. I aquí també parla dels locals de matxamatge, no? Que han d'estar construïts en matèria no combustible i d'aquestes orientacions tals que el seu interior estigui protegit de temperatures extremes i humitats, ubicats en llocs on es puguin inundar, dotats de ventilació forçada, com s'ha dit sempre, estar separats per paret d'obra d'habitatges o altres locals d'habitats, i especifica, tal com deia l'RTS, que en cas d'emmagatzemar o comercialitzar productes classificats com a tòxics o inflamables, no es podran ubicar en plantes elevades d'edificis habitats, i els casos de molt tòxics no es podran ubicar, bueno, s'hauran d'ubicar en àrees obertes i prou allunyats d'edificis habitats i dotats d'equips de detecció i protecció adequats. Bueno, les cambres de fumigació. Les cambres, els túnels de pulverització i altres instal·lacions destinades a efectuar els tractaments de fitosanitaris classificats com a tòxics i molt tòxics, doncs ha de complir unes condicions extres, no?
Diu, les edificacions que s'emplacen cambres de fumigació o altres instal·lacions que puguin generar vapors tòxics han d'estar situades en àrees obertes. Els locals de treball de personal, així com aquells que s'efectuï moviment de productes, objectes de fumigació o tractament contigus a les càmeres, hauran d'estar ventilats i dotats de detectors de gasos, màscares respiratòries, extintors. I els tancs d'immersió, túnels de polvorització i autoclaus de les plantes de tractament han d'estar dotats de sistemes de protecció per evitar esquitxades o vessaments del producte autoritzat i disposaran d'un sistema estanc de condicions i reciclatge. Continua amb les càmeres de fumigació i va incloent, no?, que les càmeres de fumigació i aquestes instal·lacions fixes que puguin generar vapors, gasos tòxics, han de ser totalment hermètiques, dotats de detectors i elements d'alarma, han de disposar d'un sistema d'introducció, recirculació i extracció de gasos connectat al detector amb una ximeneia d'expulsió dotada dels elements de filtració o degradació reglamentaris. La ximeneia d'expulsió estarà situada en una paret exterior de l'edificació on hi hagi finestres practicables, etcètera, etcètera. És a dir, et marca perfectament aquest Reial Decret totes les mesures que han de complir aquests locals o aquestes càmeres de fumigació, no? Diu, els locals per al dipòsit de fitosanitaris classificats com a molt tòxics estaran aïllats o haver adossats de parets exteriors d'edificació, l'abric de raig del sol, on no hi hagi finestres practicables, etcètera, etcètera. Les portes estaran provisionades de cartells indicadors i de pany, etcètera, etcètera. Vull dir que aquí aquest Reial Decret especifica doncs, concretament doncs, les mesures o, com han d'estar ubicades aquestes càmeres de fumigació. I en quant a personal, les condicions referents al personal, doncs parla que, independentment de les condicions exigides en la reglamentació d'higiene i seguretat del treball, els aplicadors i el personal de les empreses dedicades a la realització de tractaments en productes fitosanitaris han de disposar dels nivells de capacitació específics, que ja parla, que ja diu l'article 18 del Reial Decret 1311 d'ús sostenible dels fitosanitaris. I en quant als materials també parla, és a dir, parla dels materials que estiguin en contacte amb aquests fitosanitaris, no? Durant la fabricació, la distribució o l'utilització. I aquí diu que aquests materials no han de reaccionar ni descompondre's a presència dels productes ni produir cap tipus d'alteració, hauran de ser impermeables als fitosanitaris i els diferents components d'aquests, no hauran d'absorbir o adsorbir els productes fitosanitaris i han de permetre una fàcil neteja. Bé, doncs fins aquí una mica, ja dic, jo crec que, a part del rotllo que us heu fet de totes les condicions d'aquestes emmagatzematge, jo crec que és bo, en cada cas del vostre cas, si us dediqueu a la fabricació, es dediqueu a la comercialització, es dediqueu a fer tractaments, o sou agricultors, o voleu aplicar productes molt tòxics, o voleu emmagatzemar productes molt tòxics, etcètera, etcètera, doncs, aquest capítol 2, que hem vist fins ara, doncs, estan totes les condicions. Hi ha unes condicions mínimes i a partir d'aquí va especificant temes concrets. Bé, doncs, sortint d'aquest capítol 2, anem al capítol 3. El capítol 3 no crec, és un tema de les empreses de fitosanitaris i és per quan volen comprar o vendre o comercialitzar en tercers països, fora de la Unió Europea. Aquí marca les obligacions a les importacions de fitosanitaris i les substàncies actives, les mesures de control en les partides presentades per inspecció en els llocs de control fronterer, en els ports i aeroports, en els PIFs, que es diu, els mitjans per realitzar aquests controls en frontera i les obligacions dels exportadors de fitosanitaris i substàncies actives. Jo d'aquest capítol 3 no he volgut detallar més. Jo crec que les empreses que s'hi dediquen, doncs aquí tenen aquest capítol 3 per fixar-s'hi i llegir-se'l i complir amb el que es diu aquest capítol. El que sí que és important... El capítol 4, que és la comercialització i control, aquí és molt important el tema de la venda a distància. No? La venda a distància és sols pels productes fitosanitaris d'ús no professional. Això és important, ja ho hem dit al principi. L'altre tema important que parla aquest capítol 4
és del Registre Electrònic de Transaccions i Operacions en Fitosanitaris, el RETO. Aquest RETO que entrarà en vigor el dia 10 de novembre d'aquest any. Aquest RETO és per la venda i per les empreses de tractament. És a dir, és per als fabricants, distribuïdors, venedors i també les empreses de tractament. Ja fa 3 anys que ja aquest programa corre pel Ministeri, es pot utilitzar voluntàriament i ara ja ho fa obligatori a partir del novembre. I després també parla del programa plurianual de controls oficials. Bé, per les condicions de venda a distància, ja us ho he dit, només productes d'ús no professional i després, per aquests productes d'ús no professional, tot i així, els hi posa uns requisits. És a dir, es podran vendre a distància productes d'ús no professional, però hi ha uns requisits que l'establiment ha de comptar amb personal que tingui la formació adient, que ha de facilitar la informació, l'assessorament previ, ha de complir la normativa aplicable als productes fitosanitaris objecte de venda i els distribuïdors han de proporcionar als usuaris informació general sobre els riscos d'aquests productes. Vull dir que no solament sí que poden vendre, però ha d'haver l'establiment ha de tenir el personal i ha de complir una sèrie de normes. Vale? Però els productes d'ús professional prohibits a distància, per web, per telèfon, per fax, per correu electrònic, tot això es considera a distància, amb la qual quedarà prohibit. El RETO, com us he dit abans, és pel sector subministrador i les empreses de tractament. El contingut mínim a transferir ja figurava en la normativa de l'ús sostenible dels fitosanitaris, però figura a l'annex 1 del Real Decret. Aquest Real Decret, l'annex 1, diu el contingut mínim a transferir tant pels distribuïdors com per les empreses de tractament. Aquest RETO està gestionat pel Ministeri d'Agricultura i la informació s'ha de remetre a través de les aplicacions informàtiques autonòmiques que es desenvolupin o s'hagin desenvolupat aquests efectes, o bé a través del RETO directament, perquè és com a autònomes, el cas de Catalunya, que no disposem d'aplicació pròpia. A les dades registrades tenen accés les autoritats competents, les estatals i autonòmiques, i les forces de seguretat i el CEPRONA, en el cas que sigui necessari. Tot i així, aquesta informació a la qual tinguin accés persones o entitats públiques té caràcter confidencial i estarà subjecte a les normatives de protecció de les persones físiques pel que fa al tractament de les seves dades personals. Quan entreu en el RETO, aneu al Ministeri d'Agricultura, poseu RETO i us va directament, o només posant en el Google la paraula reto.mapa, doncs ja us envien aquesta pàgina, la pàgina del Registre Electrònic de Transaccions i Operacions RETO. Aquí diu això, no? Aquí us explica una mica com us heu d'autoregistrar i els passos a seguir per aquest tema. Quan entreu a l'autoregistre, doncs us obre aquesta pantalla i aquí us explica doncs ir al registro i hi ha un manual d'autoregistro que intenta explicar tots els passos a seguir. Els manuals que trobareu, que jo els vaig buscar ahir, jo em vaig fer usuari i m'he ficat, hi ha el Registro Electrónico de Transacciones y Operaciones, el manual del usuario. També trobareu el Registro Electrónico de Transacciones y Operaciones, el diseño de registro. Jo ho veig una mica antiquat perquè és del novembre del 2017. Però bé, jo vaig estar mirant allí i bé, són bastant entenedors. I també hi ha els serveis webs i la guia de la integració. Tot això, les empreses que encara no funcioneu amb RETO, doncs jo crec que quan abans, no espereu al novembre, quan abans familiaritzar-los amb aquest programa. El contingut mínim que han de portar
les empreses de tot subministrador en aquest reto figura a l'annex 1 del Real Decret. I parla de la identificació de l'operació, és a dir, s'ha d'identificar la compra, la venda, importació, etc., la data de la transacció, identificar el producte sanitari, s'ha d'identificar el nom comercial, el número d'inscripció al registre i, si s'escau, el lot de fabricació. Després, també, la quantitat de producte objecte de la transacció, inclòs la capacitat de l'envàs i el número d'envasos. I després has d'identificar el subministrador i del comprador, el que ven i el que compra, amb el número d'inscripció en el ROPO, nom i cognoms, o resolució social, adreça, o seu social i NIF. Això serien el que per cada transacció s'ha de ficar en el reto. A les empreses de tractament hi ha alguna dada més. És a dir, identificar l'operació pot ser adquisició o aplicació. En el cas d'adquisició, identificació del subministrador amb el número d'inscripció al ROPO, el NIF i el nom o denominació social de qui t'ha venut. En cas d'aplicació, identificar la part contractant del servei, nom i cognoms, l'hora social, l'adreça, el seu social i el NIF, és a dir, qui t'ha contractat. La data de l'operació, també has d'identificar el nom comercial amb el número de registre i el lot, si s'escau, la quantitat de producte objecte de la transacció, és a dir, la capacitat de l'envàs i el nombre d'envasos, i en el cas de les aplicacions, el cultiu objecte del tractament realitzat. Són més dades, vull dir, no solament les dades de la compra, no la de la venda, en aquest cas, en comptes de venda passa a ser aplicació. Bé, vist el reto, ha sigut molt ràpid, jo, tal com s'ha dit a la Federació Operativa, seria important fer una jornada específica del reto, però que haurien de participar els que ho han muntat, la gent de Madrid. Però, ja dic, jo no us passaré més informació i ara passaré als altres punts del Real Decret. El Real Decret parla d'un programa plurianual de controls. Bé, això ens afecta bàsicament a la Generalitat, no? Diu que hem de tenir un pla de controls de la comercialització, la importació i l'exportació. Parla que les entitats competents són les comunitats autònomes, però, en canvi, en comerç exterior els controls són realitzats per l'Administració General de l'Estat. És a dir, nosaltres anem pel comerç interior i el comerç exterior és l'Administració General de l'Estat. I, bueno, i també hem de designar els laboratoris oficials, etcètera, etcètera, per l'anàlisi de mostres. Com sabeu, una de les tasques que ens fan fer ara és quan anem als fabricants i distribuïdors, doncs, prendre mostres per analitzar els laboratoris per saber si realment en aquell envàs o en aquell producte hi ha el que realment ha d'haver-hi. Bé, doncs això, hi ha un apartat específic pels programes de control oficial de les autoritats competents. Bé, aquest Real Decret també té uns annexes. Tal com heu vist, hi ha el contingut mínim de les dades per a les transaccions al reto. Això és l'annexa 1. L'annexa 2 són les toleràncies admeses en el resultat dels anàlisis de formulats. És a dir, quan nosaltres traiem les mostres, doncs quines toleràncies hi ha en quant a percentatges de matèria activa o de coadjuvants, etc. Les exigències tècniques per a les empreses que sol·liciten realitzar assajos. És a dir, les empreses que es vulguin registrar per fer assajos EORT, doncs les exigències tècniques que han de tenir figuren en aquest annexa 3. A l'annexa 4, la documentació que acompanya la sol·licitud. L'annexa 5, el contingut de l'informe resum de l'activitat anual. I l'annexa 6 són requisits de la sol·licitud d'exempció de sessió d'acollida. Amb el tema dels assajos, jo no hi volia aquí entrar, però que sí que ens passen una mica la pilota a Madrid a nosaltres. És a dir, tot el tema de destrucció de collita, quan sabeu que quan hi ha un assaig oficial s'ha de destruir la collita, però nosaltres podem permetre la no destrucció en condicions especials. Això fins ara ho feia el Ministeri, però ara doncs ens donen la potestat a la Generalitat per decidir si un assaig pot no destruir la collita. Bé, doncs tot el tema d'assaigs oficials queda aquí. Hi ha un apartat
en el Real Decret, i les exigències, la documentació i el contingut amb aquests assaigs oficials per fitosanitaris, per les empreses que volen registrar fitosanitaris, doncs es farà a partir del novembre d'acord amb les exigències aquestes del Real Decret. Tingueu en compte que a Catalunya d'assaigos d'aquests se'n fan més de 600 cada any a Catalunya, oficials, que nosaltres fem les corresponents inspeccions i autoritzem, ho enviem a Madrid, les empreses que demanen la no destrucció de collita. Bé, i com a últim, de la xerrada d'avui, perquè sempre m'ho demanen, i jo he posat una diapositiva de la contínua retirada de substàncies actives de la Unió Europea i que i ens porta tants problemes. Per exemple, l'any passat, el dimetoat, molt utilitzat en olivera, es va caure, i l'etilclorpirifos i metilclorpirifos, molt utilitzat, però sobretot en cítrics, que ha provocat una expansió important de la plaga del cotonet. Realment, es tanquen molts productes. També va caure un dels neocotinoids que ens quedava, perquè els altres ja els han anat retirant, que és el triaclopril, i altres productes. Però aquests han sigut els que han portat problemes aquest any. Problemes de pèrdua d'eines pels agricultors en productes super molt aplicats. Però és que hi ha productes que també estan en retirada, ja hi ha el reglament de retirada. Hi ha l'alfa-cipermetrin, un piretroid àmpliament utilitzat, també hi ha el reglament que no renova aquest producte. I de fungicides n'hi ha dos, jo he posat dos, que n'hi ha molts més, però vull dir, perquè veieu una mica com va caient tot, tot el que es considera perjudicial o que a les empreses no interessa renovar. En aquest cas hi ha el metiltriofenat i el mancozeb. El mancozeb és un producte molt utilitzat. A més, tenim ja aquest programa de la Unió Europea, aquest del Green Deal, aquests objectius estratègics del Farm to Fork, que també volen que durant fins a l'any 2030 doncs reduir els fitosanitaris en un 50%. Doncs aquí tindrem un problema en el futur si no hi ha investigació i si no hi ha les empreses que vagin traient nous productes més biològics, més de veure si realment, perquè si no en sortirem. Tingueu en compte que tenim noves plagues. I, clar, voler reduir fitosanitaris, tenim, des de fa 4 dies tenim la vespeta de l'ametller, tenim la drosòfila Suzuki del cirerer, tenim la liomorfa que està començant a atacar la fruita, tenim la tuta del tomàquet, tenim la... hi ha altres que no són agrícoles, com la moruta de les palmeres, la paperera del boix, que són plagues que ens han entrat fa 4 dies i que hem de lluitar-hi contra elles. I no tenim, ojalà tinguéssim, confusió sexual, captura massiva, però tot això no es té fins cap d'un temps. Amb la qual cosa, és un problema que tenim aquí a Europa, perquè això no passa a altres països, de tercers països, i que, ja dic, tot el que és mínimament tòxic o perillós es va retirant i, a més, hi ha la perspectiva de l'OE encara vol fer-nos anar més enllà. Molt bé, doncs espero que la meva exposició hagi sigut útil i perdoneu, ja dic, explicar un real decret és mica rotllo, però espero que sapigueu on trobar aquesta informació, vull dir, aquest real decret és el poseu al Google, us el baixeu i cada un de vosaltres us trobareu implicats amb un capítol del Real Decret, es costa llegir-los i aplicar-los. I teniu temps per aplicar-lo fins al 10 de novembre de l'any que ve. D'aquest any, del 2021. Vale? Doncs moltes gràcies i estic obert a preguntes. Molt bé, gràcies, Jordi. Has fet una magnífica exposició i ja veiem que per tot arreu ens apreten les obligacions i tot, perquè el nou registre no ens portarà més que més burocràcia a les cooperatives i als professionals a l'hora de fer les notificacions. Sempre estem
condicionats per totes les exigències. Sí que és cert que volen seguir una mica més, diguéssim, la traçabilitat de com se fan les vendes i el seguiment, perquè en els últims anys han proliferat bastant el mercat negre, però és que avui a Amazon hi ha gent que compra productes professionals. Professionals que en teoria només haurien de vendre gent que tingués el carnet. Jo no ho entenc. Mentre no fico en mà al frau d'una altra forma, veig que només les exigències són a nosaltres. Però bueno, ens anirem adaptant i veiem com ho fem. L'última part d'aquesta presentació teva, Jordi, és molt important perquè jo, com a responsable de subministres de la federació, pateixo molt la caiguda de matèries actives, els objectius de la PAC de la reducció del 50%, no ho veig com a tal. I en l'acompanyament de l'Estat espanyol, que en el registre d'aprovacions de noves matèries actives és el cul d'Europa, doncs jo tinc molts dubtes que al final puguem tirar els conreus amb unes mínimes condicions per poder avançar. Fes-te aquesta mica d'observació, passaríem a veure si hi ha gent que vulguin fer algunes preguntes, a veure si els podeu contestar i avançar la jornada. David. Hola, bon dia de nou a tots. Sí, ara estic veient, diguéssim, que hi ha una mica més d'activitat a l'apartat de preguntes i respostes. Us animem, doncs, a participar-hi. Hi ha una cooperativa que ens adreça una pregunta, potser dirigida al Jordi, en quant al reto. Ens diu si s'han de declarar compres i vendes a la cooperativa i o compres i vendes als socis. Sí, sí, clar. El reto és has de declarar totes les compres que fas, és a dir, tot el que entra a la cooperativa i tot el que surt. Tot el que surt, vull dir, el reto és la transacció. Sí, sí. Que queda clar. Vull dir, jo no us puc, potser el detall del reto, no, però vull dir, això està clar. És a dir, a veure, el reto l'únic que fa és fer-ho telemàtic el que ja és obligatori ara. I ara és obligatori. Vull dir, ho has de tenir en paper. Jo he comprat aquests productes i totes les vendes les has d'apuntar. Amb una transacció. Ara ho has de fer com a les farmàcies, és a dir, ara hauràs de posar-ho en un ordinador o en el teu Excel i volcar-ho cap al reto. Però, bueno, no és un canvi, és un canvi informàtic, no és cap canvi de, ja dic, aquesta obligació ja és des del 2012. I nosaltres, és a dir, els que venen fitosanitaris ho tenen claríssim, perquè nosaltres hem posat alguna multa per no tenir-ho. D'acord. I relacionat també amb això, ens demanen, doncs, la casuística de que el comprador sigui diferent qui retira el producte que qui té el carnet de fitosanitaris. No sé si això pot generar problemes o directament em sembla que... Bueno, no sé si es pot donar aquest cas. No, vull dir, a veure, això no, ja dic, no ha canviat. És a dir, és la mateixa casuística que hi havia abans. És a dir, no ha canviat. El que sí que la normativa, el que sí que demana la presència d'una persona física amb carnet. Uh-huh. Això és obligatori. És dir, i això, per això us he posat el capítol 1, com parla de què s'entén com per venda a distància. És a dir, sempre hi ha una persona física. Tu pots anar amb un nom d'un altre, però has de portar sempre el carnet a sobre. I tu has de tenir el carnet, també. Mm-hmm. No sé si n'hi ha alguna. Mira, ara, a través del xat, bueno, us demanaríem, doncs, si ho podeu fer a través de preguntes i respostes, però, bueno, un dubte, soc venedor, un dubte és que tinc que variar clients amb carnet d'aplicador bàsic, però per temes fiscals quasi totes les factures les fa en nom de la seva dona. Es pot fer a la seva dona encara que no apliqui ni faci res al camp? Necessita carnet d'aplicador? És... A veure, tu m'ho repetir perquè... És a dir, el que apliques a l'home. Sí, entenc que sí, eh? Que A veure, està en el xat. Està en el xat, a veure com...
El que aplica és l'home, diu, sí. Doncs el ha d'anar amb l'home. L'usuari professional és l'home, en aquest sentit, no? Mm-hmm. Jo crec que jo no barrejaria els temes fiscals amb els temes de fitosanitaris. És a dir, no barrejaria. És a dir, en aquest cas, l'usuari professional és l'home, eh? I és el que va comprar. Al principi no li preguntem a l'usuari professional on l'aplicarà. És a dir, ell el compra com a usuari professional que és. Llavors, una pregunta que diria que és pel Javier. Diu, no m'ha quedat clar si en garrafes de més de 5 litres de capacitat de plaguicides ens cal ADR. M'ha donat a entendre que segons quins productes amb envàs superior a 5 litres és necessari ADR i de més de 1.000 litres ADR i conseller de seguretat. Bueno, a veure, bàsicament, diguem que tot el que passa de 5 litres, 5 quilos, no pot tenir l'exempció aquella de bulto, aquella que hem vist de la simbologia de puntes negres, és a dir, no pot tenir exempció, el que hem dit com exempció total, que no aplicaria pràcticament res de l'ADR, seria com un transport, diguem, convencional. Quan ja parlem d'un envàs superior, 5 litres, el que sí que pot passar és que quan tenim un producte tipus plaguicida tòxic, el classe 6.1, a lo millor no són 5 litres, és un litre el màxim. Per això el que limita sempre és, al millor dels casos, 5 litres. Després, quan ja passem a l'envàs, diguem, més gran, més allà de 5 litres, 10 litres, 20 litres, 25, ahir ja l'altra opció que tenim, que és el que estem fent a cooperatives, és no passar-nos de moviments d'aquest tipus d'envàs amb la suma de tots els envasos que estiguin afectats més allà de 1.000 litres. També amb els millors dels casos. Per això he posat el dels 333 quan parlem d'un tòxic que aquell està més limitat. Però en general, el 90% de productes estaria limitat a 1.000. A 1.000 litres, a 1.000 quilos, per fer un transport, diguem, no necessitat d'ADR ni tampoc necessitat de Consell de Seguretat. El Consell de Seguretat sempre haurem de tenir-ho quan no podem agafar ninguna de les dues exempcions aquestes, ni per bulto ni per quantitat total al vehicle. Sempre parlant de transport en bulto. Hem dit que la cisterna mai té excepció. Molt bé. Llavors, un parell de preguntes també lligades al reto. Els agricultors individualment també han de declarar el reto quan compren? Això per una banda. Els agricultors no tenen que fer el reto. El reto només l'han de fer els distribuïdors i els fabricants, distribuïdors i les empreses de tractament. Exactament. No els agricultors. Llavors ens demanen si per volcar les dades es poden carregar en un fitxer o caldrà que entrar-les al reto manualment. No, en principi està plantejat que es faci amb un fitxer. El que passa que això ja són coses més específiques i tal, que millor que us contestin els de... Però en principi estava previst d'això, de fer-ho amb un fitxer i després volcar-ho. Val, llavors alguna consulta més. Ens diuen si un comercial ve a casa a vendre un producte fitosanitari, es considerarà una venda a distància? Bona pregunta. Una de les coses que vaig preguntar jo l'altre dia a Madrid. Mm-hmm. En principi, ha de ser presencial. En principi, és a dir, en principi no. En principi no seria correcte. No seria correcte. Vull dir, s'hauria d'anar al punt de venda a recollir el producte. D'acord. És a dir, ha de ser sempre presencial. Això ho vam preguntar-ho, perquè hi ha dubtes d'aquest tipus. Nosaltres també tenim dubtes. Perquè, ja dic, quan parles de venda a distància sempre parles de pàgina web, no? No, és que la venda a distància també és per correu electrònic, per fax, per telèfon. Ja dic, al principi es considera a distància, però ja dic, a mica, totes aquestes preguntes que anireu tenint, jo me les faig meves, i jo m'agradaria respondre-les a vosaltres en cada cas. Però sí que hi ha la presència física del venedor i del comprador. I ha de ser així. I això, ja dic, tot i així, aquests detalls, va bé aquesta reunió per anar apuntant-me allò, perquè això no entra en vigor fins al novembre. Tots aquests detalls que tingueu, m'ho veu passant per jo consultar-ho i passar-vos la resposta. Sí, bé, nosaltres, evidentment, Josep Lluís també,
recollirem doncs, tot aquests dubtes que han anat sortint doncs, en l'apartat de preguntes i respostes del chat i mirarem doncs, a mica en mica doncs, d'anar-hi donant resposta doncs, a través del departament o fent les consultes al Ministeri en cas de si són temes de l'aplicació del RETO. Sí. Ens demanen, una cooperativa diu que tenim socis i o clients que, tot i tenir carnet de manipulador de fitos, no troben el número de ROPO a la pàgina del Ministeri. Sí. A veure, l'única cosa que ara nosaltres hem... A veure, de Catalunya, gent de Catalunya, voleu dir, eh? Bueno, a veure... Si sí, que sí, és la cooperativa de la Sénia, sí. Sí, sí. El número ROPO de la cooperativa i això sí que ha de ser-hi. L'única cosa que nosaltres tenim un decalatge aquí a Catalunya és amb els carrers d'aplicadors. És a dir, cada dia estem fent 100, 200 carrers d'aplicadors, renovacions, etc. No? I no tenim encara un sistema automàtic d'enviar un ROPO. Amb la qual cosa, el que fem en blocs, cada 10 o 15 dies es fa un bloc i s'envia el ROPO. Ara hem fet una aplicació informàtica que està a punt d'acabar-se, que automàticament que fem un carnet, automàticament ho sabrà el ROPO. Igual que el ROPO el mateix dia sap quan donem d'alta una fàbrica, quan donem d'alta un magatzem, això ho han de tenir. És a dir, si no estàs al ROPO és que tens algun problema. En canvi, els pagesos sí, que ens trobem de que moltes vegades no és automàtic aquí a Catalunya. Bueno, ni aquí ni a resta d'Espanya, eh? Amb la qual hem hagut de fer una aplicació informàtica pròpia perquè volqui automàticament el mateix dia. I això està a punt d'acabar-se, vull dir que abans del dia, segur que abans del dia 10 de novembre d'aquest any, això està implicat. Això el Ministeri ha demanat i el mateix AEPLA i a FEDISPROVE, tots han demanat un esforç molt important en les comunitats autònomes perquè fem aquest bolcatge automàtic. I nosaltres ja dic, ho fem automàtic amb tot el ROPCAT, excepte amb els carnets, que ho farem properament. Tot i així, si algú té algun dubte, és que no estic al ROPO, truqueu-nos a nosaltres. Feu un truc o al departament. Què passa que no estem al ROPO? Sobretot si és un distribuïdor. Si és un pagès també pot preguntar, però si té el carnet en regla, que no pateixi. El carnet ha d'estar al dia, això sí. No pot estar caducat. Vale? Digueu. Una altra consulta és, en el cas d'una empresa que tingui diversos magatzems distribuïdors amb venda al detall més d'una comunitat autònoma, com s'ha d'entrar al RETO, si només existeix un únic NIF? Bona pregunta. Mm-hmm. Entenc, clar, el problema és el NIF. I, clar, l'operador està a la comunitat autònoma. Doncs... Bé, el risc de transaccions l'ha de portar igual. L'únic, a veure com... Doncs, a veure, és una de les preguntes que faré. Mm-hmm. Apunteu-se-la, vale? David? Sí, nosaltres... Apunteu-se-la. Jo, al principi, jo crec que està previst, això, perquè això és normal. El que passa que deixem-ho preguntar perquè no ho sé. Val. Doncs, Josep Lluís, no sé si hi ha alguna pregunta, algun comentari més. Si no hi ha cap més pregunta, doncs, bueno, ja aniríem per la cloenda. Sí que és cert, cal dir doncs, a tots els nostres associats que la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya formen part de la majoria, totes les comissions possibles, la comissió de fitosanitaris en la qual presideix el Jordi Giné i formen part i si som actius i tenim contacte directe. Si alguna cooperativa els ha quedat algun dubte o després d'aquesta jornada els hi surt... N'arriba alguna més, Doncs que ens les facin i els hi traslladarem al Jordi o al Xavier. Nosaltres descarregarem totes les preguntes que tenen en l'apartat aquest de preguntes i respostes i així doncs, també els hi podem traslladar. Ens demanen les declaracions al ROPO si s'han d'entrar doncs, de manera setmanal, diàriament o mensualment. No, la normativa no parla. Diu que han d'estar actualitzades, uh-huh. Però no parla en aquest moment. No parla de... El que sí que... Bueno, això són coses internes que hem parlat al Ministeri, perquè aquestes comunitats autònomes que ja tenen un reto propi,
doncs com a mínim parlen d'un cada mes. D'acord. Però no, la normativa jo he buscat per davant i per darrere i no posa, no ho posa. Val. I després una cooperativa que aquesta m'havia passat, em sembla, que actua com a empresa també de tractament. Han de fer dues declaracions al RETO? Una com a, diguéssim, com a compradors i venedors i l'altra... Home, en principi, sí, tot i que tindran el mateix NIF, tindran un número diferent, perquè són seccions diferents del ROPO. Una secció de subministradors i l'altra secció de tractaments, amb la qual cosa ha d'estar separat. Són com si fossin a nivell de ROPO dues empreses separades. D'acord. Doncs jo crec que ara sí... Bueno, si surt alguna altra pregunta, ja les guardarem i ja els hi farem arribar al Jordi o al Javier i que ens la contestin en posterioritat, ens farem arribar als nostres associats. I si us sembla, ja com n'hem passat una mica de temps, ja faríem una mica la cloenda, simplement pues, agraint pues, als ponents, al Xavier, al Jordi, als tècnics, al David, a la Gemma, al Pep Bosque i a tots els participants de que la jornada hagi estat del vostre interès. Ja veieu que hi ha moltes novetats i moltes exigències i hem d'estar al dia ben informats i pues, des de la federació lluitarem i vetllarem pels vostres interessos i per qualsevol dubte que tingueu pues, que puguem donar-vos una solució. També vull aprofitar per dir públicament que precisament estem a punt de signar un conveni de col·laboració en el Departament i la Junta de Residus per donar solució a la retirada de productes caducats o ja no autoritzats. Serà una prova pilot en la participació de 7 o 8 cooperatives amb totes les cobertures jurídiques legals perquè no tinguem cap problema i així donarem una solució que fins ara pues, teníem una mancança sèria per poder gestionar aquests productes caducats o fora de servei. Properament ja us informarem de les cooperatives i així poder cobrir el territori i el servei. I res, pues, us agraeixo de nou. Fins la propera jornada. Espero que hagi estat del vostre interès. Molt bon dia a tots.